Comissions Obreres estem així perquè volem mostrar el nostre rebuig a les mesures que es contemplen en allò que s'ha denominat el Pacte per l'Euro o el Pacte per la Competitivitat Europea. Nosaltres diem que aquestes mesures venen a incidir i a reincidir sobre el retall de la despesa i l'eliminació de drets i de condicions de relació laboral, deixant escapar una volta més a aquells que ens han portat a aquesta situació. Cap crisi, i menys d'esta magnitud, va poder ser superada si no n'hi ha un compromís polític en inversió en infraestructures, en educació i pròpiament en mesures de recerca i de desenvolupament. Per tant, aquells o aquelles orientacions que van a retallar el que són drets salarials i drets socials per a treballadors i per a treballadores, que en definitiva és la majoria de la societat civil europea, l'únic que van a fer és enfonsar més a l'economia europea.